Vols tastar els productes del territori? Cada mes, al Mercat de Vinaròs, podràs conèixer els millors productes del nostre territori. El 18 d'abril, a les 6 de la tarda, gaudiràs dels vins amb garantia d'origen Terra Alta. Per participar-hi, has de recollir el teu tiquet a l'Oficina de Turisme de Vinaròs de l'11 al 18 d'abril. Organitzen la Regidoria de Turisme i la Regidoria de Comerç de l'Ajuntament de Vinaròs.